la ciutadania i quina alcaldessa més joves. Sangre nueva. Primer de parlar jo, que m'he deixat una cosa. Anem tan esverats tots i ja només ens falta, perquè el protocol sigui complet, mans en l'aire de nou, moviment... Benvinguts a un dels actes més importants, que és el pregó infantil. Mireu si és important que el primer acte de la Festa Major és aquest pregó infantil. Per tant, aquest any, que a més ho faran els nens i les nenes del Freda. Recordeu que a part d'aquest pregó infantil hi ha moltíssimes coses preparades per tots i totes vosaltres al llarg d'aquesta Festa Major. Entre d'altres coses, crec recordar que demà hi ha el Club Supertrens i moltes altres coses, xocolatada ara, etcètera, etcètera. Els meus companys de quart a sisè de primària us n'informaran amb tot detall. Acabarem aquest acte amb una cançó creada per les mestres d'infantil. Renoi, no m'esperava que vingués tanta gent. Per cert, Jana, nosaltres som els encarregats de dir a tota aquesta gent que aquesta tarda hi ha una cercavila. Una cercavila? Que divertit! Segons de Calella ballaran després del pregó. Per cert, haurà de fer un estès? I tant! Saps què passa avui al calent lloc? Em pots donar alguna pista? Res, que això dinolo! Ja ho sé! Comença la Festa Major! No us ho penseu pas! Quina hora dia de la festa tindràs! Yeah! Què? Què xulo? Bueno, papi. Encara no saps per què estem aquí. No en tinc ni idea, però veig que esteu de festa. Veig que esteu de festa. Ja fa estona que parlem. Avui comença la Festa Major. La Festa Major de la Minerva. Escolta'm, a més aquest any els geganters tenen ganes de presentar-vos una sorpresa. És el capgròs d'en Pau, el vigilant de Can Pelaio, del Parc del Mau, del Pati de l'Os. Un fort aplaudiment per ell! Fort aplaudiment per ell! Mans en l'aire total, fort aplaudiment!
Diu que ho té difícil per parlar, no és un home de paraules. Vols baixar? Jo mateix, el que porto xerrat des de molts anys, soc l'home dels nassos. Porta pel dient també per mi parlar. Si teniu bon ritme, sisplau, abans de l'aire tothom, i piquem de mans acompanyant la polca. No veig mans picant, per tant, no sé, potser és millor que puguem. Si tu tens moltes ganes de cridar, si tu tens moltes ganes de cridar, si tu tens una raó i ningú no et diu que no, vinga, anima't i no paris de cridar. Si tu tens una raó,